Prototipar és construir una versió tangible d'una idea. Un prototip pot ser qualsevol cosa que tingui una forma física. Una paret plena de pòstits. Un joc de rol. Un espai. Un objecte. Una interfície. El més important és que pugueu jugar i experimentar amb ells. Els objectius són eliminar ambigüitats, resoldre desacords i millorar els vostres dissenys. Haureu de compartir els vostres prototips per obtenir els comentaris dels futurs usuaris i aliats. Aquestes valoracions us ajudaran a millorar les vostres propostes. Iterar aquest procés tantes vegades com creieu necessari. Aprendre i millorar gràcies a la filosofia d'assaig-error. El secret d'aquesta fase és prototipar ràpid i de forma econòmica. Això us permetrà veure possibles mancances molt aviat i poder-les resoldre a temps.